Hola, benvinguts i benvingudes al nostre programa de maig. I és el nostre penúltim programa del curs. Portem moltes noves sorpreses. Escolta'ns en la teua ràdio escolar, en la ràdio Ausiàs March. Dicen que ya está todo inventado. Bon dia, som la classe segon B i anem a recomanar llocs que podem anar a la família i que són gratis. Lloc, Sant Esperit. Que podem trobar rutes, molta natura i zona creativa. Activitats, senderisme, esmorzar o dinar i jocs al parc. Lloc, riu i platja. Que podem trobar ruta, riu amb pedres i vegetació. Activitats, senderisme, esmorzar o dinar, un bon bany a la platja. Teatre i castell. Que podem trobar rutes, visita i vista panoràmica. Activitats, visitar i passejar, fer fotos i gaudir de les vistes. Lloc, font de quart. Que podem trobar estany d'aigua i zona recreativa. Activitats, relaxar-se, portar jocs de taula i fer jocs populars com botar a la corda. Lloc, marxant al Merara. Que podem trobar natura, aus i aigua. Activitat, visitar l'hort i aus. No me Que todo lo demás también se mueve. Esta és la ràdio Ausiàs March, la meua ràdio, la que més m'agrada. Esta és la ràdio Ausiàs March, la teua ràdio, la que més t'agrada. Esta és la ràdio Ausiàs March. Hola, soc Daila. Hola, soc Noa. Hola, soc José. Hola, soc Kimberly. I som de sisè. A continuació, vos anem a posar una cançó que hem preparat de la pel·lícula Gris. I hem cantat per al teatre de fi de curs. Amb la clase de música amb Albert i José. ¿Eso no sería un poco spoiler? Bueno, dona igual. Coses tan ara tan lluny.
Jo sóc Axel. Jo sóc Néstor. Jo sóc Inés. Jo sóc Izan. I jo Adrián. I som del 6è A. Avui anem a fer una entrevista a dos professors que són Raül i Paqui, que es van a quedar definits al col·legi. Per què vau vindre a aquest col·legi? Hola, bon dia. Per a mi és un plaer estar així en vosaltres. A mi me va tocar esta escola. Jo vaig fer un llistat d'escoles on m'agradaria anar i me va tocar, per sort, me va tocar així en Ausiàs March. Era la meva, crec que, segona opció. Vaig posar una altra escola d'ací de Sagunt i me va tocar la segona, o sigui que super content de poder estar així. Hola, bon dia, jo soc aquí i també va ser per un llistat, va ser la primera opció. Ja feia molt de temps que jo anava rondant per ahir, per tots els pobles, i la veritat que molt contenta d'estar en el meu poble. Vos costava molt adaptar-vos al col·legi? No, gens ni miqueta. A més, tant l'alumnat com els mestres, superbé. Jo estic molt a gust i per això nosaltres hem tornat a elegir com a primera opció este col·legi. Quan éreu xicotets, volíeu ser mestres? Pues mireu, jo, en el meu cas, el meu somni era ser comentarista de partits de futbol. Jo volia estudiar periodisme, però arribat el moment de decidir cap on volia tirar en la meva vida, vaig decidir que ser mestre m'anava a omplir més. I això, així estic. Jo vaig començar la carrera de farmàcia i vaig veure que allò no era per a mi. Era molt difícil i com a segona opció tenia magisteri, que també era una de les coses que m'agradava moltíssim, i la veritat és que ho vaig acertar. Era un encert. Vos agraden les activitats que organitza el col·le? Jo, quan vaig arribar a aquesta escola, me varen dir Raül, prepara't perquè així celebrem totes les festes. Falles, el dia de la dona, tot. I la veritat que m'encanta. M'encanten totes les activitats que fem i bueno, és que m'ho passe molt bé. Amb els xiquets, amb els mestres, estic molt content, la veritat. A mi també m'agraden totes, perquè tot és part del currículum i jo crec que totes les activitats se deuen de fer. Quina és la millor experiència que heu tingut amb la vostra classe? A veure, este any... A veure, és que és la meva primera escola en Sagunt, en el meu poble. Per tant, això ja és una experiència. I tinc la sort de tindre un grup fantàstic de xiquets i xiquetes, però així un dia per a marcar... Jo diria el primer dia. El primer dia que ens vàrem trobar
les cares d'ells de mirant-me dient este home qui és, este senyor, i com a poc hem anat agafant confiança, hem explicat coses i ara som com una pinya que estem molt units. O sigui que això seria, no?, el primer dia i com hem anat evolucionant al llarg del temps. Jo estic d'acord en ell que en realitat l'experiència és el dia a dia, el que estar en contacte amb els xiquets i que sí que és de veres que el primer dia pues, no te coneixen, vosaltres ho sabeu també, de que entra un mestre nou a l'escola, què serà, com serà, què farem, però després, a poc, s'han anat acostumant uns als altres i molt bé, la veritat és que superbé. Vos agradaria estar a la mateixa classe el proper curs? Ai, a mi sí. Però això no depèn de nosaltres i bueno, que mos toque el que mos toque. És estar així en el poble i en el col·le. Sí, a mi m'agradaria seguir també en el meu grup. De fet, jo seguiria en el meu grup fins a 6è o l'institut, si poguera, però és bo també, els canvis són bons, que els xiquets i xiquetes coneguen diferents maneres de treballar, amb mestres diferents, però això, com dia un gran jugador de futbol, Kaká, dia mi futuro solo lo sabe Dios, lo mateix. Maripetra i Dios sabran si l'any que ve estem amb el mateix grup o un altre. Què opineu sobre el vostre alumnat? Jo este any estic molt contenta en el curs que tinc. Són molt bons xiquets, no tinc ningú tipus de problemes. Al principi, com hem comentat, sí que ens ha costat un poquet l'adaptar-se, però molt bé, la veritat. Jo estic molt contenta en ells. El meu alumnat és entretingut. Jo el definiria com entretingut. No hi ha cap dia que siga igual a l'anterior. Cada dia és un dia nou, passen coses noves, diferents, però el que jo resumiria és que és un grup que són bones persones, i això és lo principal. Heu tingut altre treball abans de ser mestres? Quin? A veure, treball, jo he estat, imagineu-vos, d'auxiliar he estat jo en concerts de música, en festivals, estava jo d'auxiliar de seguretat, imagineu-vos la seguretat que podia donar jo, però ahí estava jo dient on estava l'ambulància, on estaven els banys, i he estat per ahí, he estat també en un xiringuito en estiu, venent calipos, xutxes i això a tots els que venien a la platja. I això d'entrenador de futbol, he estat també alguns anys. Jo he estat treballant en hospitals, però d'auxiliar administratiu, no d'infermera. He estat prou quasi 7 anys, fins a que me van quedar de mestra i així estic. Què vareu sentir quan vos donaren la plaça així? Una alegria immensa i un descans també immens, però sobretot molta alegria. Jo, en el meu cas, és que primer vaig ser una llista que era provisional, no era encara segur que podríem estar així, i jo me vaig enterar estant fent-me una Coca-Cola en alguns companys del col·le i me vaig posar molt content, però era una alegria relativa perquè no era segur. I quan vaig ser la llista definitiva me va pillar dormint. Era a les 7 del matí que vaig ir i Raül no s'alça a les 7 del matí, s'alça un poc més tard, i me va cridar Cristina al telèfon, em va despertar ella i jo dic, ja està, he arribat tard a l'escola, seran les 10 o menys, i no, era que m'estava quedant perquè havia eixit la llista i m'havia tocat així no observar. I l'alegria, pues la podeu imaginar. Un somni complet, ja. Immensa. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Un brau. Debería cada día amanecer sonriendo como cada vez, como aquella vez. Te voy a escribir la canción más bonita del mundo. Voy a capturar nuestra historia en tan solo un segundo. Esta és la ràdio Smart, la meua ràdio, la que més m'agrada. Esta és la ràdio Smart, la teua
meua ràdio, la que més m'agrada. Esta és la ràdio Smart. Somos la clase de segundo B y vamos a hacer una entrevista a Ángel y a mí. Yo soy Martí, sobre el universo. ¿Qué es el universo, Ángel? Es un espacio que tiene cometas, estrellas, planetas y meteoritos. Ángel, ¿qué son los agujeros negros? Son los restos fríos de las antiguas estrellas. Martí, ¿qué es el Big Bang? El Big Bang fue una explosión muy grande hace muchos años que creó todo lo que existe. Planetas, estrellas, agujeros negros, cometas y muchas cosas más. Ángel, ¿por qué brillan las estrellas? Por el núcleo. Martí, ¿qué hace el agujero negro? El agujero negro absorbe todo lo que se acerque mucho, por ejemplo, gas, materia y luz. Esperemos que os haya gustado mucho. Adiós y un beso muy grande. Escogeré entre las tinieblas y la luz y lloraré con un presente donde tú eres ficción. Es un vendaval que hará temblar mi miedo espectacular. Bon dia! Som els alumnes de la classe de tercera i venim a fer el programa de Ràdio Humor. En aquest programa et vas a morir de la risa. Esteu preparats i preparades? Soc Alberto. Soc Lucía. Soc Yusef. Soc Irene. Soc Didac. Soc Marc. Soc Mati. Soc més gran. Soc Gaia. Soc Vega. Soc Clàudia. ¿Qué le dice una roca a otra? Qué dura es la vida. Porque un ordenador va al doctor porque tenía un virus. ¿Dónde viven los hámsters? En Ámsterdam. Un hijo le pregunta a su madre: mamá, ¿puedo salir de fiesta? La madre le dice: no, que estás castigado. El hijo le dice: mamá, ¿cuál es el ingrediente que cuando se lo echas a la comida da sabor? Y la madre dice: sal. Y el hijo dice: gracias por dejarme salir. ¿Qué le dice un piojo a un calvo? No te muevas, que me caigo. ¿Qué le dice un semáforo a otro? No me mires que me cambio. Un chino se hospeda en un hotel y al lado hay una casa que vive el curre y sus perros. Y por la noche los perros comienzan a ladrar y el chino se va a la corrección, a la detención, y dice: los pelos del culo no me dejan dormir. Y el otro le dice, el recepcionista le dice: pues afeíteslos. Un niño viene al doctor.
el doctor dice, ¿qué pasa? Y el niño dice, me siento mal, muy mal. Y el doctor dice, pues siéntate bien. ¿Qué le dice un huevo a una sartén? ¿Me tienes frito? ¿Qué hace una vaca tocando un instrumento? ¡Música! ¿Qué le dice un techo a otro? Te echo de menos. ¿Cuál es la fruta que más ríe? La naranja, ja, ja, ja. Había una madre y un niño, y la madre le dice al niño, hijo, ¿cómo se dice puerta en inglés? Door. Y el que la compra, comprador. Y el que la vende, vendedor. Y el que la vende más cara, estafador. Y el que la rompe, rompedor. Muy bien, hijo, ya sabes inglés. ¿Cuál es el objeto que más ríe? La escoba. ¿Por qué? Porque va riendo. ¿Cuál es la segunda fruta que más ríe? El plátano, porque cuando lo giramos está sonriendo. ¿Cómo se dice pañuelo en chino? Sacamocos. ¿Cuál es el nadador olímpico de Japón? Tocó fondo. Y el segundo casi toca. ¿Cómo se dice 99 en japonés? Casi 100. Porque los gatos no van al baile, porque les asusta el perreo. I fins així la Ràdio Humor de tercer A. Esperem que us hagi agradat. Adeu! Adeu! Hola, soc Omar. Jo Diego. Soc Clim. Soc Alejandro. Soc Luis i vam... I anem a fer una entrevista a 6B per el premi del cortometratge. Va ser molt difícil fer el curt? Un poc, perquè ens equivocàvem molt perquè les escenes eren molt llargues. D'on vareu traure la idea del curt? De Néstor. Perquè a Dacam es va enviar un missatge dient-nos que si volien participar en un concurs. Penseu que no, que es va sentir mal fent el seu paper en el curt? No, porque se veía muy feliz y pues no sé, pues no. Vos ha agradat el vostre paper en el curt? Sí, era molt xulo fer, molt guai fer el paper. Què vau aprendre del curt? Que no hi ha que tractar mal a les persones amb discapacitat. Fora del curt, tractaries així a una persona? No. Què vas sentir estant en la cadira de rodes? Por, i perquè els primers dies pues, te'n dona un poc de por, però després ja un poc normal. Quin missatge penseu que han rebut les persones que han vist el curt? Pues que no n'hi ha que tractar mal a les persones i que hi ha que respectar als que tenen discapacitat. Penseu que heu donat una lliçó aquí? Sí, als menudets que tenen que créixer per a que no tracten mal a les persones. Què sentiu pel reconeixement del vostre curt? Emoció. Felicitat. Esteu orgullosos del resultat final? Sí, molt orgullosa perquè al final hem guanyat i pues, bé.
¿Eso no sería un poco spoiler? Bueno, dona igual. A continuació vos anem a posar una cançó que hem preparat. I hem cantat Pues ja hem arribat al final. Us ha agradat? A mi sí m'ha agradat. A mi lo que més m'ha agradat són els acudits de tercer. Bueno, i ens despedim de la ràdio escolar Ausiàs March fins al mes que ve. Let us stay young, let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun, praising our leaders. We